El supermercat cooperatiu de Manresa va agafant forma. Hores d'ara ja són gairebé 600 socis els que han confiat en el projecte, que pretén ser una realitat el primer trimestre del 2021. Amb la voluntat de donar a conèixer l'estat actual del projecte aquest divendres 25 d'octubre, el Teatre Conservatori acollirà un acte en què el periodista Pere Rossinyol entrevistarà en directe a Seth Benghnani i Eva Santamaria, qui van ser socis actius de Park Slope Food Coop de Brooklyn, projecte que ha inspirat el supermercat cooperatiu de Manresa, que serà també el primer supermercat cooperatiu de Catalunya. Tenim 600 persones associades, que d'un projecte que fins fa 4 dies no tenia ni local i ara té un local i és un local buit. Per tant, és una gent que té ganes de que això sigui una realitat, no? És un impuls de que hi ha molta gent i considerem que és un èxit brutal que d'una idea ja hi hagi tanta gent que tingui clar que aquesta idea vol que sigui realitat, no? Llavors, que aquest acte el que pretén és donar a conèixer la situació real del moment. I a més, parlarem del que és el nostre origen, no? Tot això està inspirat en diverses coses, però tenim un punt referent que és el supermercat cooperatiu de Brooklyn, que surt en un reportatge que hem passat un parell de vegades amb molt d'èxit aquí a Manresa. L'acte servirà també per animar els socis que facin una darrera aportació per tal d'arribar als 50.000 euros recaptats. Ara per ara en tenen 30.000, però són insuficients per demanar el crèdit a la banca ètica. Un crèdit que ascendirà a uns 225.000 euros i pel que també necessiten que els socis facin d'aval. El Supercoop és una cooperativa professional en què els seus productes es diferenciaran d'altres supermercats perquè seguiran els criteris de proximitat i que siguin responsables amb el medi ambient. Aquí el tipus de producte que es trobarà, vale, és un tipus de producte que ha de seguir els criteris de compra que tenim definits. Sobretot la proximitat, que sigui ecològic, quina és l'entitat que hi ha al darrere, vale, i sobretot també la part de medi ambient, d'acord? I l'altra pota, si no m'equivoco, és que donarem sempre preferència a que la compra sigui directa en el productor. La idea del projecte és que els clients siguin els propis socis i alhora que formin part d'aquest projecte. Així, qualsevol persona que es vulgui associar amb la cooperativa ha de fer una aportació mínima de 50 euros i s'ha de comprometre a treballar 3 hores cada 4 setmanes al local. El supermercat obrirà portes el primer trimestre del 2021, en horari de matí i tarda.